triangles, 4 intermitents. Si baixes no mires, pots perdre les dents. Si se't fa de nit i no tens solució, armilla, triangles, llums de posició. Coneixes la nova llum d'emergència, la pots posar tu des de la finestreta. És molt senzill, es posa amb un imant. Per burro que siguis la sabràs col·locar. Recorda el que et dic quan sí